Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, Roma no paga traïdores i vostè, senyor Folgado, parla d'Astèrix i Obèlix i a mi m'agradaria saber qui és César i Herodes al seu partit, perquè no queda clar qui lidera el seu partit i per tant crec que vostè parlar ara de qui és així cada un no ho entenc. I mire, vostè s'oblida d'una cosa. A les Corts Valencianes hi ha un altre diputat que és el senyor Fontdemora, vicepresident de les Corts Valencianes, ciutadà de Vila-real i què ha aconseguit? Res. No pinta ni fabra. I vostès ho saben. N'hi ha un altre diputat. Si la seva teoria fora veritat, faria completament aigües. I mire, per cert, són 5 minuts. Jo no vull parlar ni de xifres ni de partides pressupostàries. Jo avui com a vilarealenc em sent indignat i com a valencià trist, perquè ratifica el que ha dit el meu company d'Esquerra Unida. I jo també recorde les dures negociacions per fer aquest pacte. Dures negociacions on membres del Partit Popular deien és que si sou l'únic govern d'esquerres els diners passaran per la carretera Burriana i no arribaran a Vila-real. Això se diu xantatge, això se diu clientelisme, això se diu caciquisme i nosaltres no estem d'acord. Però sabeu què és el que més es molesta? Que després d'intentar fotre nosaltres no pugem els impostos perquè gestionem bé. Això és el que a vostès els molesta. Perquè a mi 10.000 euros em pareix ridícul quan vostès se gasten 17 milions d'euros per obrir un aeroport sense avions que no obriran. Vostès han gastat 300 vegades més en l'estàtua del vostre líder, que imagina que és el no César, el senyor Fabra, 300 vegades més que el que li donen avui a Vila-real. I per tant a mi això me pareix indignant. I no li ho dic jo, perquè mire, vostè parla de la incapacitat de negociar. La Generalitat avisa a Rajoy, no aguantamos ni un año más así. I sabeu qui ho diu? El senyor Vela en el ABC, que no cree que siga el periódico nacional de la Gala. No ho serà. Per tant, vostès crec que de negociar no poden parlar absolutament de res. Però mire, el tema sí és molt més greu que 10.000 euros. El tema sí que com governa un partit que no és el seu, vostès marginen. I això és el trist, senyor Folgado, que vostè no va dir sí a Vila-real, vostè va dir sí al partido del César. I aquest és el seu problema, que no va dir sí a Vila-real. I avui una vegada més vota no. I vostè, puc acabar, senyor Folgado, han convertit Castelló en una província que lidera la cua de l'atur i això és per el clientelisme i per el caciquisme. Vostès han convertit Castelló en la cuna de la corrupció i això és per el clientelisme i el caciquisme. I no ho dic jo, ho diu tota la premsa. Vull dir, vostè ha mirat la premsa que és cap de setmana, vostè ha vist La Sexta, vostè ha vist El País, el fiscal investiga a l'exalcalde de Vila-real por prevaricar y malversar, el Público, la Fiscalía investiga al exalcalde de Vila-real por prevaricar, las provincias investigan 3 posibles delitos del exalcalde de Vila-real. Vostè sap què és això, senyor? Això és causa. Jo estic llegint... Vostè sap llegir? Doncs jo estic llegint. Vostès saben que això és causa i conseqüència de fer qüestions de partit i no polítiques, perquè vostès a Vila-real no li han donat absolutament res perquè no és del seu partit i això té un nom, partidisme. Partidisme del que tant se queixa vostè, senyor Folgado. Però mentre, i vostè dirà, sí, però nosaltres, mira, passem de Vila-real olímpicament, però vostès què fan? Doncs mira, avui hem pagat la Ronda Sud-oest, que és una qüestió històrica d'esta ciutat que vostès van ser incapaços de pagar. Nosaltres avui apostem per el centre d'Alzheimer, cosa que vostès de la Generalitat no fan. Sí que hi ha models alternatius, nosaltres ho demostrem. Vostès pugen els impostos, l'IVA, l'IRPF. Vostès se'n recorden de les campanyes recollint firmes per ahir perquè no pujar l'IVA. Nosaltres, sense fer campanya per no pujar l'IBI, per no recollir firmes, igual complim el que vam dir que faríem en les eleccions, que és no pujar els impostos, perquè nosaltres, front als que rescaten bancs, rescatem persones. I això és el que vostès els molesta, jo sé que els molesta. Vostès intenten donar 10.000 tristos euros a Vila-real per després vindre al plenari i dir és que vostès no obrin el centre de tecnificació esportiva, és que vostès no obrin la biblioteca, és que vostès no sé què, és que tenim l'enemic en casa, és que aquest és el problema, que vostès a Vila-real els dona igual. Vostè, senyor Folgado, té moltíssimes ganes, jo ho entenc, de quedar bé en el seu partit, de que el fiquen en bons puestos, etc. I fan la pròpia campanya. Vostès no compleixen les competències autonòmiques i estatals ni de la Diputació, si no li recorde que tenim un casal de festes insonoritzat per després vindre i dir que el govern de Vila-real, que és molt malo, no lo hace. Això és jugar en doble vara i això és el joc del Partit Popular. I el que la gent sap al carrer és que este govern, tenint el que té, no puja els impostos i tenint el que fa
i no gastem més del que tenim. I si no podem fer algunes coses, no les farem, perquè quan no pot omplir la nevera, no se compra televisors de plasma. I nosaltres gestionem aquest Ajuntament com gestionem casa. Així que, i finalitze, senyor alcalde, nosaltres des d'Iniciativa Compromís votem sí a que la Generalitat diga sí a Vila-real, votem sí a que no se margine perquè som d'un altre color, perquè això és tindre molt poc tarannà democràtic. Moltíssimes gràcies.